Vinga, va, 5 en punt de la tarda, seguim aquí en directe a les tardes d'Eu Ràdio, estem a la Plana d'Angull i anem a començar en l'entrevista que portem anunciant durant tot el dia. Avui tenim aquí els estudis d'Eu Ràdio a Andrea Sabau, una atleta de salt de longitud, vinguda des de la Ràpita, que recentment s'ha proclamat campiona de Catalunya de salt de llargada i té el rècord de la competició en 6 metres i 30 centímetres. Saludem-la. Andrea, molt bona tarda. Hola, Com estem? molt bé. Escolta'm, segona vegada ja que vens aquí a U Ràdio, eh? Sí, sí. Pararàs de fer rècords i medalles i coses o no? No. Escolta'm, 6 metres 30, rècord de la competició? Sí. Vale, he buscat per internet, perquè et facis una idea, és com si haguessis saltat una girafa agitada. Vale? Sí. Tu saps l'animal que és això? Has anat mai al zoològic? N'has vist un en directe? No, no, no. Vinga, doncs te recomano perquè fan impressió. Sí. Escolta'm, com te sentes després de guanyar esta competició? Pues la veritat és que estic supercontenta. En el meu entrenador vam ficar este campionat com en punt roig al calendari, era molt important, era un dels objectius guanyar-lo i bueno, vaig saltar 6.30 i vaig fer el rècord dels campionats i pues, això que m'emporto. Vale, Andrea, què et va fer més il·lusió? Guanyar el campionat o tindre el rècord de la competició? Guanyar el campionat, Guanyar el campionat. També m'ha fet il·lusió fer el rècord del campionat. Vale, l'anterior atleta que va saltar tant, quan va ser? 6.23, crec que era. Claro, la cosa se'n va per centímetres, és molt poc això, no? Sí. Són 2 o 3 dits, Sí, no? sí. Vale, saps qui era l'atleta esta que va saltar? Sí, Cora Salas. La coneixes? Sí. Li vas restregar per la cara? No? Vale. Respecte, no? Sobretot. Claro. Vale, Andrea, escolta'm, com te prepares tu per a una competició d'este calibre? Los dies anteriors, me refereixo. Los dies anteriors, pues, intento dormir bé, descansar bé. Normalment me prenc una pastilla per dormir perquè si no estic pensant sempre en la competició i me costa dormir-me. I no res, segueixo una dieta per saltar molt, ja. I, en plan, el tema de descansar te costa els dies antes, no? M'has dit? Sí. Nervis... Vale, i, o sigui, si no descanses, això te repercuteix el dia de la competició? Suposo que sí, no? Suposo, però no m'ha passat de moment. O sigui, te pets pastillasso a dormir i descanses, t'assegures. Sí. Fantàstic. Escolta'm, va hi haver algun moment de la competició que te vagi fer especial il·lusió, a banda de quan te vas proclamar campiona? Sí, la veritat és que vaig començar en un salto de 6.19, trobo que va ser el primer. Llavors això ja me va donar la confiança de vale, pues estic a tope, pues a reventar-ho, saps? O sigui, anem a duplicar-ho ara, no? Claro. O sigui, fas diferents saltos? No és un únic salto? No, són 3 per començar i llavors les 8 primeres tenen 3 saltos més. Vale. I tu, un d'estos 3 últims saltos, vas fer 6.30. Sí, al penúltim. Molt bé. I l'últim? Nulo. Vale. Però perquè ja sabia que havia guanyat i ja vaig anar a tope. Ah, o sigui, te vas confiar? No, perquè els 3 últims canvien l'ordre i comença saltant la que va 8ena i la que va primera salta última. I llavors jo, quan ja totes havien acabat, vaig fer l'últim salto, saps? Vale. O sigui, vas saltar l'última i vas dir, he guanyat ja, doncs no vaig a lesionar-me, no? No. Bueno, jo anava a saltar més, però va ser nulo. Vale, o sigui, t'anaves a superar encara més. Claro. Creus que podràs superar esta marca en un futur, 6.30, Andrea? Sí, estic seguríssima. Te veig motivadíssima, eh? Sí. M'encanta. Escolta'm, tu tens algun ritual antes de saltar? Fas algo? Abans de saltar del salto? Abans d'arrencar, que mencionava, doncs pegues 3 passes més del compte o te petes los dits, no sé, algo. Bueno, jo la mania que tinc és que he de tindre els cordons dins de les sabates. Si veig que me surt el cordó, no puc començar a córrer fins que no tinc els cordons dins de les sabates. Me dona molta mania. Els cordons els porteu lligats per fora a lo convencional? Sí, però jo me'ls fico dins. Vale. I antes de la competició també tens alguna rutina o algun... Antes, sí, he de portar les ungles perfectes. Vale. I per matí, abans de la competició, sempre m'agrada molt fer activació en peses. Així, saps? Me dona confiança. Lo dia antes? No, pel matí. Si competeixo de tarda, pel matí anar a fer una mica d'activació en peses. Hòstia, o sigui, doble ració d'exercici aquell dia. Me pensava que havíeu de descansar, saps? En plan... A mi me va millor... I competiu tant de matí com de tarda? Depèn, a vegades sí, a vegades no. Què t'agrada més a tu? Què preferixes? Jo?
M'he donat igual, la veritat. Sí, t'és indiferent, no? Sí. Molt bé. M'agradaria que m'expliquessis també, Andrea, com és un entrenador teu? Com és l'entrenador de la Campionat de Catalunya? Un entreno. Sí. Però és que nosaltres cada dia fem coses diferents, saps? Vale, doncs tota la setmana entreno. Pues, per exemple, en dilluns normalment faig peces, Sí? perquè jo si vinc del fin de que he descansat no tinc to muscular i malament. Llavors fem peces, després pot ser per la tarda tinc arrastres o velocitat, en dimarts pot ser salto, Definix arrastres? pues, allò que corres en un carro en peces. Uf, sí, ho odio. Ho he fet alguna que altra vegada i ho odio bastant. En dimarts pot ser salto, Vale? a carrera curta. Dimecres pot ser el dia de recuperació, que fem menys cosa, una mica de bici, córrer. Després en dijous altra vegada peces i per la tarda velocitat o saltar, i divendres, depèn si competim el fin de, fem una cosa o una altra. Vale, Andrea, entrenament de tots els que m'has dit, què odies? Què dius? Ara he de fer això, en sèrio? Que odie. Hi ha algo? Mira, no odio cap entreno, però normalment quan me toquen multisaltos en valles vaig una mica així en... Ai, mare, saps? Perquè potser caic. Multisaltos en valles. Salto de tanca, no? Que es diu? Com? Salto de tanca, no? Sí, però seguit, saps? A peus junts. No, Uf. Vale, t'has pegat alguna que altra amorrada, no? vaig partir una valla en la tíbia. Hòstia, tu Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. I d'estos que m'has dit, el que més t'agradi? El que més m'agrada saltar, però a mitja carrera, no a carrera completa. Saps què vull dir? Diferències? Pues en competició salto, per exemple, a 18 passes, que és carrera completa, però en entreno no m'acabo de notar bé, perquè me falta la xispa de competició i no acabo de córrer igual. I a mitja carrera pues, és com me noto més com si fos en competició. Vale. No sé. I ara tu que has aconseguit este campionat de Catalunya, te marques alguna altra meta en un futur? Algun altre objectiu que tingues? Claro, d'objectius ne tinc molts, però no els diré perquè això pot ser la caga, saps? En plan, la gent no ho ha de saber. Vale, és com a que es gafa, no? Sí, Vale. llavors no ho vull dir. Vale, referent al rècord este de salto de 6 metres 30, l'absolut mundial, quin és? Lo coneixes? Lo rècord? Sí. Trobo que és 7,34 o 36, trobo, que va per allí. Vale, o sigui, un metro més del que tu vas saltar. Sí, imagina't. Te veus en cor? Home, 7 metres 30... no ho sé jo. 6,35 vale, però Sí, claro. 7 metres 30 és complicat ja. Escolta, Andrea, tu fora de l'atletisme fas algun altre esport per a desconnectar? No, esport no. I en què te badixes tu de la competició? En què me va dir això? Pues, durant la temporada, en no res. Bueno, a veure, sempre estic activa, però jo què sé, pues, potser alguna tarda vaig a fer el cafè amb les amigues, però tampoc faig moltes coses diferents. Saps? Ara que és estiu i dia que va la temporada, vaig a la platja. Molt bé. La temporada quan s'acaba, Andrea? Depèn de l'any, però este any vam acabar el fin de passat. I teniu hasta? Bueno, ara tinc 2 setmanes de descans total Vale. i després començaré a fer coses ja. Vale, perquè, clar, suposo que durant aquestes 2 setmanes també t'has de cuidar una mica, has de fer alguna cosa, o pots anar a lo ample, que es diu? Bueno, s'ha de desconnectar perquè si no tot l'any has de seguir una dieta fent coses, saps? Pues s'ha de desconnectar una mica, però tampoc s'ha de destruir el cos, saps? Perquè si no després arribes al setembre en mala forma i també pues, malament. I l'àmbit psicològic és important també per les competicions? Sí, molt, molt, molt. A vosaltres vos entrenen en plan mental? Bueno, jo, en el meu entrenador, Pau Cecília, sí, ell m'ha ajudat un munt per saber competir, perquè jo abans anava a les competicions i desapareixia. I gràcies a ell, ficant-me situacions a l'entreno de pressió i això, pues, he aconseguit superar això i ara vaig a les competicions i encara que no sigui la millor, jo me crec que sóc la millor. Has dit que desapareixies? En quin sentit ho dius, això? Pues que no competia bé, no saltava, com a l'entreno o... Saps què vull dir? Vale. Pau Cecília es diu, no? Sí. Des d'aquí li enviem salutacions, si mos està escoltant. Sí. Creus que ha tingut rellevància a l'hora d'aconseguir aquest títol, ell? Ell, el que més. Si no fos per ell, jo no hagués aconseguit res del que he aconseguit. Déu-n'hi-do. I tu com equilibres també el tema de la teva vida social
en el tema de la competició? Te toca prescindir d'algunes coses que no voldries prescindir? No. No es fa sacrificat? No. No és... No. Escolta'm, has nascut per a ser atleta totalment, tu, eh? Sí, no? Vale, Andrea, què et motiva a seguir endavant i a esforçar-te al teu entrenament, especialment en els moments difícils? Pregunta important també. Sí. Pues a veure, a mi el que me motiva molt és veure que cada temporada estic millorant més i pues, vull veure fins on puc arribar i ja està. Simple, no? Sí, bàsicament. Andrea, algun consell que li vulguis donar a alguna persona que es vulgui iniciar al salt de longitud? Un consell que em puc donar? Pues que és una prova guai. S'ha d'entrenar molt i t'ha d'agradar molt. I sobretot també el tema de no sobrecarregar-nos, no deixar de banda també el tema de desconnectar, no estar sempre enfocats en la competició, tot i que és important. Perquè tu, Andrea, quants anys fa que estàs ja en el tema de l'atletisme? Trobo que ara al setembre començo la 11a temporada. 11 anys. Vas començar en? 12 anys. 12 anys, vale. I repassem, perquè penso que ja ho has dit la passada entrevista, però m'apeteix que ho tornes a explicar. Com vas començar tu, com vas decidir que el salt de longitud dins de l'atletisme era la teua rama? Bueno, no ho vaig decidir jo. Jo anava fent totes les proves. Te van dir, això, tu això. No, normalment quan comences fas de tot. I llavors la prova que millor se't dona, doncs te quedes en aquella. I normalment si te dona bé també t'agrada. I al llarg d'estos 11 anys que m'has dit que fa que estàs en l'atletisme, tens algun moment que vulguis destacar, o sigui, el més feliç que tingues? El més feliç? Sí, un que vulguis destacar especialment. De totes les medalles que hagués guanyat, tots els títols que hagués guanyat. De competició? Sí. Mira, al Campionat d'Espanya de Federacions també m'ho vaig passar molt bé, va estar molt guai. I el pitjor moment, lo recordes? Mira, pitjor moment, no és que sigui pitjor, però per exemple este fin de vaig tenir el Campionat d'Espanya i me va anar una mica mal i llavors per mi trobo que m'ha afectat. Quan te va malament una competició, t'afecta molt, en plan... Depèn. En plan, normalment m'afecta, però com sé que ve la pròxima, doncs ho arreglo. Però com era l'última de la temporada i sé que ara està el gener ja no competixo, doncs me va ratllar més del compte i perquè sabia que estava molt bé per saltar molt i no vaig saltar. Ha hi hagut algun moment que hagués dit això me supera, m'ho vull deixar? No. No? No. Ets una campiona nata, eh? Claro. Déu-n'hi-do. Escolta'm, Andrea, un plaer haver-te tingut aquí als estudis. Gràcies. Segona vegada que vens, espero que n'hi hagi una tercera, en la medalla olímpica a la butxaca. I ara te vull demanar una cançó que t'agradi molt, preferida, la posarem, mentre preparem les preguntes incòmodes. Segona vegada que us enfronteu tu i la teua amiga Ana García. Cançó que vulguis que escoltéssim? Corazón vacío. Ah, me sacan de Corazón Partido de Alejandro Sanz. Dic, ¿en serio? De María Becerra, no? Sí. Va, doncs, Andrea, moltíssimes gràcies. Preparem les preguntes i tornem en seguida, va. Vale, adeu.